Marta Rovira, bon dia. Molt bon dia. La secretària general d'Esquerra Republicana és una de les persones que ha participat directament en aquesta redacció de proposta de resolució d'aprovació de la Declaració de Sobirania del Poble Català. És el títol que porta, senyora Rovira. Doncs sí, és una proposta, realment. El títol diu molt clarament què és, una proposta que ens va fer arribar a Convergència i Unió, articulada en uns principis basats en el dret a decidir, i Esquerra Republicana, al igual que la resta de forces polítiques, tenen l'oportunitat en aquest moment i va fer unes aportacions perquè quedés molt clar que aquesta havia de ser una resolució que marqués en el Parlament de Catalunya que és l'hora de la democràcia, que és l'hora de decidir, de que Catalunya decideixi quin ha de ser el seu futur polític. Exactament què és el que van incloure d'allò que els havia passat Convergència i Unió? Doncs, de fet, vam incloure poques coses, perquè el que vam fer va ser matisar formulacions, matisar llenguatge i, sobretot, emfatitzar que entenem que Catalunya és subjecte polític i per poder Què vol dir això, exacte? Vostè, que més és dona de dret, advocada, expliqui'ns exactament quan en el punt 1 d'aquest document es diu el poble de Catalunya té, per raons de legitimitat democràtica, caràcter de subjecte polític i jurídic sobirà. Perquè ens entenguem, què vol dir això? Doncs miri, totes les últimes tendències en l'àmbit del dret internacional, sobretot derivades de les últimes sentències de la Cort Internacional, diuen que un poble que no té forçosament per què tenir caràcter de nació, en el nostre cas és un argument afegit, té dret a decidir quin és el seu futur col·lectiu, sempre i quan es faci mitjançant un procés democràtic i pacífic. I ens sembla que aquesta ha de ser el primer punt que ha de debatre's i aprovar-se en seu parlamentària, perquè, evidentment, aquesta és la legislatura del dret a decidir i el que volem fer i el que ha fet Esquerra Republicana des del primer moment, des de les primeres converses amb Convergència i Unió, és posar en el centre del debat polític, del debat públic a Catalunya, que Catalunya té dret a decidir. I quan diem polític i jurídic, per què aquestes dues paraules? Polític, evidentment, perquè entenem que Catalunya, com a poble, té capacitat de decidir de forma política quin ha de ser el seu futur polític, de forma col·lectiva, en l'exercici del dret a decidir, i jurídic, perquè, evidentment, és l'exercici d'un dret que entenem col·lectiu, el de decidir quin ha de ser el futur polític del nostre país. Precisament per això aquestes dues paraules, jurídic i polític. Aquest document s'havia de conèixer quan? Aquest document és un document que... Vostès han dit que volen el consens. Evidentment, hi treballarem i deixarem tots els esforços perquè aquest document sigui un document de país, perquè no podem entendre'l de cap altra manera. Aquest document que vol fixar les bases de la democràcia, de l'exercici del dret a decidir al nostre país, ha de ser un document compartit per totes aquelles forces polítiques que es diuen demòcrates i que estan a favor de la democràcia, i en això treballarem. Aquest document és un document que ahir al matí tot just es va fer arribar a la resta de forces polítiques de l'arc parlamentari que han dit que estan d'acord amb el dret a decidir, amb l'exercici de la democràcia, i al cap de poques hores aquest document era públic, quan és un document de treball, quan és un document pendent de debatre, quan encara no tenim les observacions, les esmenes, les aportacions per enriquir-lo, que ens han de fer arribar a la resta de forces polítiques. Per tant, en això estarem les properes hores, els propers dies, fent tots els esforços perquè aquest document ja d'entrada sigui presentat pel màxim de forces polítiques, perquè ha de ser un document de país. O sigui que algú a qui vostès han enviat aquest document, que pot ser PSC, Iniciativa o la CUP, perquè no l'han enviat ni a Ciutadans ni a Partit Popular, ha decidit fer-lo públic. Doncs ha passat això. Senti què deia Maurici Lucena al voltant d'aquest document, perquè amb només unes hores és molt crític. Totis, per entendre'ns, proposar la independència disfressada de dret a decidir, etc., amb el redactat actual, crec que clarament el PSC en aquesta votació hauria de passar de l'abstenció al no. De veritat que des de fora, abans d'entrar-hi, em pensava que tot això era més seriós i que les persones que eren els responsables dels diferents partits polítics, quan plantejaven les opcions, les plantejaven, sobretot, des d'una premissa de professionalitat i rigor. I quan llegeixo aquests textos, doncs me n'adono que en molts casos això és una cosa, diguem-ne, d'adolescents. És una cosa d'adolescents. Em pensava que era més seriós. Votarem no si no es canvia aquest text. Què respon el PSC?
Doncs que el text, que la resolució, que el camí que iniciem sigui un camí de país i sigui un camí seriós, depèn de tots. I el que li demanem al Partit Socialista de Catalunya no és altra cosa que faci les aportacions i les esmenes i ens les faci arribar a nosaltres, a tots els partits polítics que hem de consensuar aquest text, perquè el converteixen en un text seriós i rigorós segons la seva visió. El que demanem al Partit Socialista de Catalunya és poc, és que convertim aquest text en un text prou consensuat perquè reflecteixi que Catalunya té dret a decidir el seu futur a través de l'exercici del dret a decidir, a través de la democràcia. No estem demanant al Partit Socialista de Catalunya que sigui independentista. Estem demanant al Partit Socialista de Catalunya, a Iniciativa per Catalunya, a la CUP, totes aquelles forces polítiques que, evidentment, es diuen demòcrates i que estan a favor que Catalunya decideixi lliurement i democràticament el seu futur, que ens ajudin a fer d'aquest text un text de país en aquest sentit. Els socialistes, i ho acabem de sentir, diuen que la independència es camufla amb el dret a decidir. No és la intenció del text. Evidentment, aquest text intenta reflectir la democràcia. Per tant, que ens ajudin a reflectir de la millor manera possible la democràcia, però que ens ho diguin en lloc de fer-ho públic als mitjans de comunicació. Entenem que la millor manera de ser rigorosos és consensuar i treballar aquest text perquè sigui el màxim d'ample possible, perquè sumi quantes més forces polítiques millor i perquè es reflecteixi, mira, Iniciativa ho diu molt clarament, en la campanya electoral també ho deia, ha d'existir un gran pacte nacional de país a favor del dret a decidir. I això és el que volem fer i entenem que no estem demanant cap esforç al Partit Socialista de Catalunya, que durant molts anys ha estat a favor del dret a l'autodeterminació, a favor de l'exercici del dret a decidir, de la democràcia, i crec que les properes hores, almenys pel que depèn de mi, el compromís serà aquest, el de posar-me en contacte amb el Partit Socialista de Catalunya i mirar... Esperàvem la resposta. El nostre contacte va ser de posar la resolució a les seves mans i esperar-ne una resposta. Per tant, anirem a buscar la resposta, anirem a buscar el consens... Una resposta diferent a aquesta que acabem de sentir del senyor Lucena. Una resposta proposant esmenes concretes al text. I d'Iniciativa? Perquè vostè em deia que certament la postura d'Iniciativa és una molt determinada. Com s'ho faran perquè s'assumi aquest text? Perquè també han estat molt crítics. Iniciativa, ja li he comentat, ells contemplaven ja un gran pacte nacional a favor del dret a decidir i han de veure reflectit també en aquest text aquest gran pacte nacional i esperem que en les properes hores les observacions i les aportacions que vulguin fer-ho puguin ser incloses de la millor manera possible. Aquest text és un text amb vocació de sumar i de ser el màxim representatiu de país. Per tant, en això estarem treballant. Què faran per acostar a Iniciativa? Creuen que amb l'excusa del pacte social els deixaran sols en aquest aspecte? Esperem que no, perquè el nostre país viu una situació molt greu, en una situació d'emergència social. I nosaltres, l'acord d'estabilitat que hem fet contempla també una sèrie d'instruments, de mecanismes, de formulacions perquè no haguem d'afrontar el futur polític més imminent amb més retallades socials. Les nostres propostes ja les coneixen. Sobretot intenten generar nous ingressos, gravar a les grans fortunes del nostre país, unes mesures que ja estan fent als Estats Units, que està fent també començant a incorporar el govern francès, unes mesures que intenten també matisar tota la política d'austeritat, que està posada molt en dubte a tota Europa. En això també treballarem per flexibilitzar els objectius de dèficit perquè pugui continuar-hi havent nivells de despesa pública molt semblants com els que hi han hagut fins ara i per no haver d'afrontar retallades. En això també volem i estem treballant poder comptar amb altres suports d'altres forces polítiques que tenen la mateixa visió social de preservar aquest estat del benestar que tenim des d'Esquerra Republicana. Quan li parlo de l'excusa del pacte social, ho dic perquè vostè sap que el senyor Herrera ha posat com a condició aquest pacte social i que si no hi és, doncs no donaran suport en el pacte nacional. En aquest acord amb Convergència i Unió, en aquest acord per la transició nacional i per garantir l'estabilitat parlamentària del govern de Catalunya, acord de legislatura, no és acord de govern? No ajudaran a governar? No se'n pot dir acord de govern? Nosaltres no entrem a govern, ni hem entrat a govern, ni hem nomenat càrrecs, ni tenim propostes per a aquest govern. El que ens sembla que havíem de fer és aportar en aquest govern l'estabilitat parlamentària, és a dir, en seu parlamentària, per poder, precisament, garantir aquest exercici del dret a decidir al nostre país, per poder garantir un exercici democràtic que ens permeti escollir una via de futur al nostre país, perquè ja ho hem intentat tot fins ara i només ens queda aquest exercici del dret a decidir, que per nosaltres està molt clar, és una transició nacional i és constant
construir l'estat propi. Això no és un acord de govern. Això és un acord que en seu parlamentària intentarem que aquest govern tingui les millors condicions per portar a terme una agenda tan ambiciosa. Al mateix temps que no podem oblidar, evidentment, d'aquesta emergència social del nostre país. I en aquest sentit el que hem intentat és aportar solucions en aquesta situació tan greu i ho continuarem fent. Solucions, deia, doncs, en aquest acord de legislatura que es plasmen en una tercera part. Ara han de començar les negociacions dels pressupostos, però amb totes aquestes condicions que es posen, hi ha molta inconcreció. No es parla de xifres. Per què no es parla de xifres? Es parlarà de xifres, evidentment, a partir d'ara. Hi ha un grup de treball... Han començat ja a parlar de xifres? Sí, s'ha començat a parlar de xifres. Quines s'han posat damunt la taula? No puc concretar-li la xifra concreta. El grup de pressupostos és el que vam activar aquesta mateixa setmana, el dilluns, perquè ens sembla que és el grup que s'ha de posar a treballar amb més esforços per la primera gran proposta que el govern ha de fer palesa en el Parlament de Catalunya són els pressupostos per aquest 2013 i, per tant, es parlarà de xifres i s'intentarà fer-ho de la millor manera possible. Un altre aspecte que volia destacar és que en aquest grup de pressupostos també s'haurà d'estudiar aquest contracte programa que hem proposat. És a dir, aquest contracte programa que consisteix que en la mesura que hi hagi nous ingressos a la Generalitat vagin destinats a les polítiques socials del nostre país. Per cada euro que ingressem de més es destini a escoles, a hospitals i, per tant, s'eviti noves retallades. Em sembla que aquest és el millor mirall del pacte social que també reclama Iniciativa per Catalunya. Un contracte programa que preveu que per cada nova inversió es destini a la recuperació, a la reconstrucció d'aquest estat del benestar. 4.000 milions de retallades, 1.000 que vindrien per la via dels ingressos amb la nova fiscalitat i amb els altres 3.000 que fem? Perquè vostè diu que cada euro que entri els anirem posant en aquests tres aspectes. I aquests 3.000 milions? Ens sembla que hem d'actuar de la mateixa manera que comença a actuar molts països europeus i també Estats Units en aquest terme, d'abandonar certes polítiques de l'austeritat que ja s'ha vist que no aporten una recuperació de l'economia. És a dir, nosaltres aquí tenim reptes molt importants i el primer gran repte en aquest sentit era gravar les grans fortunes, gravar els capitals, gravar aquella gent que encara a dia d'avui mitjançant els impostos té capacitat per aportar i, per tant, per evitar que haguem de reduir la despesa pública i de fer retallades. El segon gran objectiu que hem començat a parlar ja des de la setmana passada i que en aquest acord amb govern, amb Convergència i Unió, també van posar sobre la taula, era el de flexibilitzar els objectius de dèficit. Ens sembla que en aquests moments Catalunya no pot assumir una mesura de limitació d'un 0,7% de dèficit públic. És cert que no és una qüestió interna, com visualitza la Unió Europea, la repartició, la distribució dels objectius de dèficit. La Unió Europea demana a l'estat espanyol un 4,5% de dèficit públic. L'estat espanyol ens diu que Catalunya ens en toca un 0,7, quan això és absolutament injust i desproporcionat, perquè nosaltres assumim un terç de la despesa global. Per tant, també hauríem d'estar en un terç del dèficit públic global, que això comportaria un 1,5% en lloc del 0,7. Hem de mantenir, acabo molt ràpidament, hem de mantenir la despesa pública, perquè si no mantenim la despesa pública, el que fem també és obstaculitzar la recuperació econòmica. Si no mantenim la despesa pública, si no hi ha nous ingressos mitjançant nous impostos, si no flexibilitzem aquest dèficit públic, aleshores, evidentment, l'economia també es para, també s'obstaculitza i és un cercle viciós que no aconseguim trencar. Nosaltres treballarem juntament amb govern perquè Europa entengui que ha de flexibilitzar aquest objectiu de dèficit públic, almenys respecte a Catalunya, i que no es tracta només d'un tema intern de l'estat espanyol. Sí, però el senyor Simon O'Connor, en aquest cas, va ser molt clar l'altre dia, els interlocutors són els estats, per tant, Espanya. Això a nosaltres no ens pararà. La campanya de Catalunya envers Europa ha de ser permanent i ha de ser constant. Ens hem d'anar a explicar. Fixi's que nosaltres, a part de tenir aquests objectius de dèficit limitats per part de l'estat espanyol, també tenim els 16.000 milions de dèficit anual que no ens permeten tampoc reactivar l'economia. Però és que, a part, cal dir molt clarament que l'estat espanyol ens deu 8.000 milions d'euros d'acords derivats de lleis orgàniques, com la disposició addicional tercera, el fons de competitivitat, derivats de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Amb aquest deute que té acumulat l'estat espanyol envers Catalunya, de 8.000 milions d'euros, fixi's que només amb la meitat... Com es desgrana aquesta xifra? Ho dic perquè va venir Oriol Junqueras, va donar aquesta xifra i
en aquest mateix programa, en aquesta mateixa taula, la rebatia, Alicia Sánchez Camacho diu aquests 8.000 milions no sé pas d'on surten, que m'ho expliqui el senyor Junqueras. D'on surten exactament? És un sumatori del que es deu de les disposicions addicionals respectives de l'Estatut d'Autonomia, del Fons de Competitivitat, d'evidentment retallades que efectua el govern de l'Estat espanyol que ens afecten igualment, com per exemple en polítiques d'immigració, el fons de compensació corresponent. És un sumatori que evidentment hem de ser molt rigorosos a l'hora d'estructurar-lo i que hem d'anar fent. Però el que aquí reclamem és que només amb el compliment d'un percentatge o de la meitat del que deu l'Estat espanyol envers Catalunya, les retallades que hauríem de fer front per part del pressupost serien molt menors. D'això també en parlarà el grup de treball de pressupostos amb Convergència i Unió. I aquí hem d'estructurar una campanya a tres bandes. La primera, obtenir nous ingressos. És cert, no obtindrem tots els ingressos que voldríem per evitar totes les retallades. Per tant, s'haurà d'ajustar. S'haurà d'ajustar, s'hauran de fer ajustaments, sisplau. A on? Per exemple, el PP, repeteixo, en aquest cas en proposta del Partit Popular Català, diu hi ha organismes que es poden suprimir. Hi ha organismes que suprimiria Esquerra? Es pot optimitzar bona part de la gestió pública i en això treballarem per optimitzar-la, fer-la més eficient i generar estalvi. Però un exemple. No sé si arribarem, encara no ho hem estudiat, no sé si arribarem a suprimir organismes públics, si arribarem a la conclusió derivat d'aquests grups de treball de que hi ha determinats organismes que no cal que hi siguin i, per tant, això comporta una reducció de la despesa. Ho estudiarem, però sí que li admeto que s'ha d'estudiar moltes fórmules d'optimització i d'eficiència de l'administració pública, de la gestió pública, que poden comportar estalvi. Per això hem constituït també, en aquest pacte d'estabilitat parlamentària, uns grups de treball que van en aquest sentit. Hi ha un grup de treball. Correcte. Hi ha un grup de treball de funció pública, per tant, estudiarem fórmules i gestió de tota la gestió pública per tal de buscar estalvi també. Hi ha un grup de treball d'educació, d'universitat, de salut. Ens sembla que abans d'afrontar retallades en l'àmbit de la salut cal optimitzar molt bé la gestió i segurament obtenir estalvi derivada d'aquesta gestió. Una proposta molt senzilla d'articular, de proposar una central de compres de tot el servei sanitari, per exemple. Segur que aportaria molta més competitivitat en el sector, segur que generaria molt més estalvi centralitzant totes les compres. Hi ha mesures que s'han d'estudiar de gestió pública, de gestió administrativa, que poden acabar generant estalvi. I en això treballarem els propers mesos. 5 comissions, vostè sap que hi ha suspicàcies d'aquells que diuen home, si hi ha tantes comissions és perquè hi ha molts temes en els que no es posen d'acord, això no serà gens fàcil. No serà fàcil, ningú ha dit que sigui fàcil. I, a més, hi ha 5 comissions estructurades a les polítiques públiques de més complexitat. S'ha començat a veure ja en aquesta primera setmana, primeres trobades, que això no és fàcil? Només hi ha hagut trobades en l'àmbit de... Ha sigut bilaterals Convergència i Esquerra Republicana per acabar de traçar els punts fonamentals de la resolució que hem d'aprovar en el Parlament de Catalunya i per començar a parlar, que encara no ho hem fet tampoc, d'aquest organisme públic que ha de liderar la transició nacional des del govern, que ja aprofito per dir que ha de ser un organisme públic, que ha de ser consensuat amb totes les forces polítiques parlamentàries que estiguin d'acord amb el dret a decidir i també amb la transició nacional. Hem començat a abordar aquests dos aspectes i hem demanat al grup de treball de pressupostos que es reuneixi. O sigui, del tema d'ajustos encara no n'han parlat, senyora Rovira. Dilluns que ve, ens hem compromès a constituir aquests grups de treball perquè es posin a treballar. És a dir, a triar les millors persones perquè en formin part per part de Convergència i Unió i per part d'Esquerra Republicana. Qui proposaran vostès? Doncs estem treballant-ho i decidint-ho. Però dilluns que ve queden 2 dies. Sí, tant. I esperarem a dilluns i a fer-ho ben fet i de forma seriosa i rigorosa. Doncs estaré allà on convingui, perquè em sembla que he d'intentar contribuir al màxim en aquest moment i el compromís hi és. Organisme públic, en parlava del Consell Català per la Transició Nacional. Serà de consulta i de debat o bé d'execució, aquest organisme públic? Vull que quedi molt clar que encara no n'hem parlat, però des d'Esquerra Republicana ens sembla que aquest organisme públic ha de complir 3 grans funcions. La primera, d'impuls, perquè és un organisme públic i depèn de govern, i per tant ha de ser el principal organisme a l'administració pública que impulsi la transició nacional. I per això entenem que hi ha d'haver vinculats els màxims lideratges a nivell de govern. Impuls, primera funció. Això vol dir que hi veurem consellers? Seria molt agradable veure-hi consellers. Nosaltres pensem que sí. Val. Segona funció, molt important també, la d'assessorament, perquè entenem que hi ha molta gent al país que ha fet molts esforços per estudiar com ha de ser aquesta transició nacional, que tenen molt de coneixement, que excel·leixen en el seu àmbit professional, que hi tenen molt a aportar. Per tant, impuls i assessorament. I això vol dir que hi ha d'haver experts.
els han vingut a trucar a la porta moltes persones, molts experts, molts assessors d'aquests que vostè reclama per aquest Consell Nacional de la Transició? Jo crec que els experts truquen a la porta del país. Hi ha molts experts que ja han fet públics molts informes. Deixem a banda metàfores. No, molts informes no. Miri, em posaré un exemple. Hi ha un informe, un primer treball que es va presentar poc abans de les eleccions, de la campanya electoral, que es diu Estatuir Catalunya, d'una sèrie d'experts que han estudiat molts àmbits en els quals expliquen com s'ha de fer aquesta transició nacional, com s'ha de passar d'una estructura d'un autogovern autonòmic a una estructura d'un estat. A això em refereixo. Buscaran assessors crítics en tot aquest procés o no, per ser-hi? També hi han de ser. Hi ha d'haver les millors persones, les més preparades. I, per tant, en la mesura que identifiquem punts crítics, tindrem capacitat de millorar. També és molt positiu. I acceptarien que hi entressin també persones que no creuen en aquesta transició nacional? Vaig a la tercera pota, que va molt relacionada amb això. La tercera gran funció és la de participació. Impuls, assessorament i participació. I en la participació el que demanem és que sigui un òrgan de país, un organisme públic que empenyi el dret a decidir i la transició nacional que respongui al país, i el país és plural i és divers. I aquí volem tant gent que treballi a favor de consolidar la majoria social, gent que treballi a favor de convèncer els que encara no estan convençuts, i aquí necessitem també gent que tingui la seva visió crítica respecte a tot aquest procés. Quantes persones han comptat, més o menys? Ho dic també perquè els espectadors ara estan pensant organisme públic, això costarà uns diners, home, un altre organisme afegit, cobraran? No. Una de les condicions que van posar Convergència i Unió quan parlàvem d'aquest organisme, i que ja li dic ara que hi va haver un acord unànim des del primer moment, és que si es havia de dotar de recursos de l'administració, aquests fossin recursos que ja existissin a la pròpia administració. Si s'ha d'anar a buscar el mínim de personal perquè doni suport a aquest organisme, sigui personal ja existent i que, per tant, la dotació pressupostària sigui mínima. I, per altra banda, el que ens imaginem és que hi pugui haver un òrgan d'assessorament, que sigui gent que, com ja ha fet fins ara, aporti... Similar al CAREC, per exemple. Similar al CAREC, que és l'organisme en afers econòmics que ha assessorat el govern Mas els darrers 2 anys. Això no ha de tenir dotació econòmica, igual que l'organisme de participació. Ens sembla que tota la gent que hi ha de formar part ha de tenir vocació de país i vocació per la transició nacional en aquest moment. Em deia participació, hi haurà representants d'entitats bancàries? Sí o no? Hi han de ser-hi. Agents econòmics, agents sindicals, agents socials... Però els sindicats admeten que de moment encara no els han dit res. És que no està previst, sí. O sigui, els que ara l'estiguin escoltant i diguin a mi no m'han dit res, no m'hi volen, que no pateixin. I aquesta setmana hem parlat amb moltíssimes entitats que tenen moltes ganes de ser-hi i amb molts agents econòmics del país que reclamen ser-hi, i això és molt positiu. Però em sembla que les properes setmanes entre tots podrem anar configurant que aquest organisme respongui al que Iniciativa explica també, a un pacte nacional del nostre país per al dret a decidir la transició nacional. La llei de consultes és un altre dels punts que també està en aquest acord. El dia 31 d'aquest mes és la data que es fixa perquè comenci el tràmit al Parlament. I seran a temps? Queden menys de 3 setmanes. Treballarem perquè sigui així. Hem de parlar també amb tota la resta de forces polítiques parlamentàries i no ens marcarem la data del 31 de gener com una data que ens faci esclaus de no haver pogut dialogar ni consensuar, com també iniciem aquest projecte al Parlament de Catalunya. Hi haurà comissió al Parlament o bé vostès prioritzen que es presenti una proposició de llei juntament amb Convergència i Unió? Quina és l'opció d'Esquerra? Una o l'altra? L'opció d'Esquerra és parlar-ho amb tota la resta de forces polítiques que en el Parlament de Catalunya vulguin estar treballant aquesta... Comissió al Parlament. Si hi ha majoria perquè hi hagi una comissió al Parlament, en podem parlar. També hem de tenir en compte que aquest projecte de llei... Creu que hi haurà majoria o no, senyora Rovira, perquè hi hagi aquesta comissió? Ara mateix, tal com estan les coses. Si és més fàcil, haurem de ser hàbils perquè hi hagi una comissió. Però també vull dir-li que aquest projecte de llei no és nou, que el vam deixar a mig fer l'anterior legislatura. No és un projecte que comencem des de zero. Per tant, el que des d'Esquerra Republicana vetllarem molt és per no perdre el temps, perquè és un projecte pràcticament mig debatut, amb les esmenes presentades de l'anterior legislatura, en el que cada partit polític ja va marcar el seu posicionament polític. El que no volem tornar a reproduir és un debat que ja s'ha produït, perquè el nostre país està en una situació d'emergència social i el que hem d'oferir és solucions, i les solucions avui dia passen per tenir aquells instruments que ens permetin trobar aquestes solucions. El nostre criteri serà el de la rapidesa, sense menystenir el contingut i la participació de tothom. Nosaltres preguntem avui a l'audiència si la declaració del Parlament ha de ser pel dret a decidir o per l'estat propi. Vostè què respon?
Ha de ser pel dret a decidir. I aquesta és la voluntat des del primer moment. La primera declaració de sobirania del Parlament de Catalunya ha d'emmarcar que aquesta és la legislatura del dret a decidir i de la democràcia a Catalunya, que Catalunya pugui escollir quin és el seu futur polític de forma democràtica. És per això que el punt de sortida és aquest document que és de màxims i que va més enllà del dret a decidir? Torno a repetir que aquest document és un document de punt de sortida. Per tant, admeten que han anat molt més enllà del que potser al final vostès acabaran aprovant a la Cambra Catalana. Expressa la voluntat, fins a dia d'avui, de Convergència i Unió amb les aportacions d'Esquerra Republicana. I aquest document, que no havia de ser públic perquè no és al final, ha d'acabar sent consensuat amb la resta de forces polítiques parlamentàries que estan a favor del dret a decidir. Si es queden sols Convergència i Unió i Esquerra, què passarà? Doncs ens sembla que el que la gent va demanar que passés el 25 de novembre. El 25 de novembre una gran majoria de la gent ens va demanar que treballéssim perquè Catalunya tingués una sortida, perquè la gent pogués votar quina és aquesta sortida, i en això treballarem i esperem que amb el suport de la resta de forces polítiques que estan d'acord amb el dret a l'autodeterminació i amb l'exercici de la democràcia. M'admetrà que no és el mateix tenir 71 vots que, bé, 74 si hi haguessin els 3 de la CUP, que més de 100 si sumessin Iniciativa i PSC. Li admeto, li dono tota la raó i en això treballarem els propers dies. La nostra voluntat és que sigui un document de país, que sigui un sumatori. Per cert, per acabar, s'està aprofitant Esquerra de l'acord pel cas Pallerols per pressionar Duran amb tot aquest moment actual, procés sobiranista? Jo crec que Esquerra Republicana tindria la mateixa actitud que ha tingut fins a dia d'avui en un cas com aquest, que ja l'hem expressat. Ens sembla que davant de qualsevol dubte de corrupció al nostre país, en aquest cas ens sembla que va més enllà del dubte fins i tot, hem de ser molt exigents. Sempre hem de ser molt exigents, perquè nosaltres som aquí, perquè hi ha una sèrie de gent que ens ha fet confiança democràticament i hem de ser responsables i respondre en aquesta democràcia. Quina autoritat moral tindríem, si no, de continuar fent política, si no som exigents amb els dubtes de corrupció, amb casos molt clars que han acabat com el cas Pallerols? Hem de ser molt exigents a la vegada, que Esquerra Republicana serà molt exigent amb els dubtes de corrupció, serem molt intransigents també amb campanyes d'intoxicació que segur que hi seran. Exigents perquè hi hagi transparència, perquè hi hagi netedat a les nostres administracions i institucions públiques i tenim molta feina a fer, perquè tenim molts instruments per aprovar, per donar molta seguretat als nostres conciutadans en aquest punt, i intransigents amb totes les campanyes de manipulació que puguin venir relacionades amb això. Vostè tem que vagin sortint, com ha passat, per exemple, amb declaracions exparelles o bé anònims, comptes a Suïssa, tot això que hem vist en les darreres setmanes afectant dirigents de Convergència, que això passi també amb dirigents d'Esquerra, com per exemple amb vostè, número 2? No tindria... És això el que es referia ara? Nosaltres, jo crec que, miri, nosaltres som republicans. Primer de tot, a l'hora de ser polítics, som republicans. I això ens fa ser molt exigents i molt responsables en casos i situacions com aquestes. Jo, si em trobés amb la situació en què es troba el senyor Duran i Lleida, segurament ja hagués pres una decisió. I la decisió hagués sigut molt contundent. A més, en una situació i en un procés com en el que estem, amb un govern que s'ha compromès a convocar una consulta, un referèndum sobre el futur polític del nostre país, no pot quedar cap ombra de dubte, ni una, sobre temes de corrupció sobre els nostres polítics, sobre el sistema polític o sobre l'administració de la Generalitat de Catalunya o d'altres administracions. Quan em diu contundent, es refereix a dimissió? Si jo fos en aquest moment el senyor Duran i Lleida hagués pres responsabilitats polítiques i hagués dimitit. El senyor Duran i Lleida va admetre, va assumir en el seu moment que hi hauria responsabilitats polítiques. Vostè ja sap que no ho farà. Assumint la responsabilitat civil derivada d'un delicte, està admetent que el delicte s'ha conclòs al marge de l'acord judicial que hi hagi amb la Fiscalia. Per tant, és evident que n'esperem responsabilitats polítiques. Vostè ja sap, com li deia, que ha dit que no dimitirà. Ho ha dit en les últimes hores, també ho ha dit, en aquest cas, la portaveu del partit. Això, si no passa, si no dimiteix, farà que Esquerra estigui incòmoda amb aquest acord de legislatura amb Convergència i Unió? Esquerra continuarà sent absolutament exigent amb tots aquells casos de corrupció que puguin dificultar el procés que anem a començar. I, per tant, gestionarem la incomoditat si és que l'hem de gestionar de la millor manera possible. En aquests moments jo crec que... Però vostè, del que m'està dient, se'n deriva que ara mateix vostè està incòmode amb aquesta situació.
D'acord? Li estic dient que continuarem sent molt exigents. És el mateix. Ho han demanat a Convergència, han demanat a Artur Mas que pressioni en aquest sentit. Des de fa mesos que estem demanant, des del mes d'agost, que demanàvem a tots els partits polítics, i en especial al que estigués a govern, que en cas de que hi haguessin dubtes sobre casos de corrupció fossin transparents i molt exigents al respecte. Demanem que s'esclareixin les responsabilitats de la manera que creguin més oportuna i més adient. I això no deixarem de demanar-ho. Hem de dissipar tots els dubtes que puguin enfosquir tot aquest procés tan important que anem a iniciar en aquesta legislatura. Fixi's, parlem de dret a decidir, parlem d'exercici de la democràcia, parlem de la democràcia. Doncs perquè tinguem autoritat moral per parlar de dret a decidir i de democràcia, hem de ser absolutament exigents en tot aquest sistema democràtic i, per tant, amb els casos de corrupció que hi puguin haver. Marta Rovira, moltes gràcies per haver vingut aquí als matins, pendents d'aquestes comissions, d'aquestes reunions. Per cert, d'aquí uns minuts entrevistem el conseller de Salut, el conseller Boi Ruiz. Quina petició li fa? Quina petició li llença des d'aquí? Perquè li traslladarem. Doncs el que ja hem fet públicament i en el marc de les negociacions, i consta també escrit en aquest acord d'estabilitat parlamentària, que fem els màxims esforços perquè la salut sigui pública i sigui universal i sigui accessible per totes aquelles persones que ho necessiten en el nostre país, i els màxims esforços per optimitzar tota la gestió sanitària i evitar les retallades. Creu que no s'ajustarà més? No rebaixarà el pressupost d'aquest departament respecte a l'any passat? Treballarem perquè no sigui així. Gràcies, que vagi molt bé.